Hola lectors, ja heu vist el títol d'aquest vídeo, ja heu vist la seva miniatura, ja m'heu vist l'uniforme oficial. Efectivament, ha arribat l'esperat moment d'atorgar un llibre a cada una de les cançons del segon disc dels Manel. Ja ho vaig fer amb el seu primer disc, Els millors professors europeus, us el deixo per aquí si encara no l'heu vist, i avui toca aquest discarro. Senyores i senyors, 10 milles per veure una bona armadura. Si voleu que ho sigui sincer, per mi, el millor disc dels Manel. El meu disc preferit. Em sembla un disc rodó. Conté gran part de les meves cançons preferides d'aquesta banda. És un disc impressionant i si algun dels integrants dels Manel... el disc, no me'n recordava. El vinil venia amb el disc. És curiós com jo ara mateix estic fent servir més el vinil que els discos. El vinil encara el poso, no?, a la sala d'estar. Després faig servir Apple Music, però el disc ja, no sé, ha passat a millor vida. L'ordinador ni res té reproductor de disc. Però bé, el que estava dient, que si per casualitat algun integrant dels Manel està veient aquest vídeo, n'estic segur que sentiran pietat per aquest fan boig que no té el seu disc preferit signat per la banda, no? No sé. Jo digo pocas cosas, pero creo que se me entiende. Bé, ja coneixeu més o menys el funcionament d'aquests vídeos en els quals jo trio i recomano un llibre que casa perfectament amb cada una de les cançons de l'àlbum en qüestió, per temàtica, per ambientació, per tot. I això, crec que estan tots els preliminars complets. Benvinguts a Entre Lletres. Quin discarro, mare de Déu senyor. Quin discarro és aquest? És que a veure, un disc que porta com a títol una referència a William Shakespeare, ja està, és que ja és un spoiler, serà un discarro. Ho portaven al títol, el secret el portaven al títol. Ja en el títol t'estan dient, aquest disc ho canviarà tot, aquest disc serà la revolució, aquest disc serà exòtic, no? Perquè potser és el disc dels Manel amb instruments més exòtics i tal. Aquest disc serà la hòstia, ho deia el títol, que és una cita de Molt soroll per res de William Shakespeare, aquesta comèdia, en l'acte segon, escena tercera. El Benedicte, que és un gran personatge, enrient-se'n una mica del seu amic que s'ha enamorat, parla d'ell, de com l'amor l'ha canviat, no? Abans era aventurer, no, típic, no? Lo de antes molabas, que ens creiem tan moderns per dir lo d'antes molabas. Escolta, William Shakespeare ja ho deia, això d'antes molabas. Quan estaves solter, quan no estaves enamorat, eres un tio guai, que feia coses, aventurer i tal, i ara t'has convertit en un tio que s'ha arrastrant pel terra i va cantant com un trobador sota la terrassa de la seva estimada. Pringat. Diu, em meravella que un home, veient fins a quin punt un altre és un beneit perquè ho posa tot al servei de l'amor, ell mateix, després d'haver-se rigut de les vanes follies dels altres, es converteixi enamorant-se en l'objecte de les seves pròpies burles. Claudio n'és un d'aquests. Jo el vaig conèixer quan per ell no hi havia cap altra música que la de les festes i ara s'estima més el so de la flauta dolça. El vaig conèixer quan hauria fet 10 milles a peu per veure una bona armadura i ara es passaria 10 nits de vetlla dissenyant la forma d'una nova americana. Solia parlar senzill i anar al gra, com un home honest i com a bon soldat, i ara quan parles tot ell, pura retòrica, paraules enrevessades que semblen plats d'un banquet irreal. Res a dir! Res a dir! El que jo he pensat alguna vegada és aquesta referència a l'Antes molabas de Shakespeare és per alguna cançó en concret? Aquest no... Potser ha deixat la Toni deixa-la? Potser ha deixat la Toni deixa-la, l'última cançó? Sí. Uah, quina passada, com gaudeixo parlant dels Manel, em sap greu que hagueu d'aguantar això. En fi, què us sembla si comencem? Perquè aquí tinc una de llibres, tinc un piló de llibres, una per cada cançó, imagineu-vos. Vinga, anem directes al gra. Benvolgut, permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, obre aquest disc una cançó mítica de les més conegudes dels Manel
És una cançó que no para i no deixa de ser una carta d'una persona a l'ex de la seva actual parella. És una cançó meravellosa, és brutal, l'he escoltat potser, no sé, 5.358.294 vegades, més o menys, i no me'n canso. I curiosament, sent una de les meves cançons preferides dels Manel, és una de les cançons de les que més m'ha costat trobar llibre, curiosament. He estat dubtant molt llibres, no?, que s'acostin a les relacions anteriors de la teva parella. N'hi ha bastants, però ninguna que encaixés amb l'estil de Benvolgut. Per exemple, vaig pensar en Amsterdam, d'Ian McEwan, o fins i tot Rebecca, no?, de Daphne du Maurier, però per exemple aquesta última té un to fosc, un to opriment que Benvolgut no té, no? Benvolgut és una carta oberta, si no d'admiració, sí d'oberta curiositat cap a l'exparella, no?, de la teva, en aquest cas de la teva nòvia, no? I finalment he arribat a la conclusió que el llibre que s'acosta més a Benvolgut és... Uah, quina liada, tio, quina liada parda. Me l'ha liat Club Editor, que té aquests llibres petits que, clar, fan que un piló no s'aguanti bé. És tot culpa vostra, Maria, Ale i Marc. Tot culpa vostra, que ho sapigueu. Finalment he arribat a la conclusió que el llibre que s'acosta més a Benvolgut és El retorn del soldat de Rebecca West. Aquest llibre és absolutament extraordinari. És un llibre que em va impactar moltíssim. Chris Baldry és un capità de l'exèrcit britànic que és ferit al front després de passar unes setmanes, uns dies absolutament desaparegut, torna a casa, no?, i torna malferit per una contusió al cap que fa que hagi perdut la memòria, que no sàpiga qui és la seva dona. Aquesta ferida, que li ha esborrat els últims 15 anys de la memòria, l'ha tornat al Chris adolescent i comença a preguntar per un amor que va tenir en aquell moment. Comença a preguntar per una dona de qui la seva esposa no sabia res, no? Obre aquest record que segurament el Chris, el capità respectable i el honrat marit, havia guardat dins seu, i que aquesta ferida, aquesta amnèsia, l'ha obert completament, no? Torna a ser aquell Chris il·lusionat, adolescent. I aquí es formen situacions molt especials, sobretot entre l'esposa d'en Chris i aquest amor de joventut, no?, d'en Chris, i dona molts moments que es podrien assemblar a Benvolgut des d'una perspectiva femenina. I a més, crec que és un llibre que iguala el que m'arriba a arribar a Benvolgut en literatura, doncs així em va agradar El retorn del soldat, i per això he triat aquest llibre per la primera cançó d'aquest àlbum mític. Anem a la segona. I en un segon s'inunda el mar de soldats disparant a l'infinit amb un soldadet al mig que carrega mentre insulta l'enemic. La cançó El soldadet. Una altra de les meves cançons preferides dels Manel. És la cançó més clarament i profundament antibèl·lica que he escoltat mai. O sigui, per mi supera Blowing in the Wind de Bob Dylan o qualsevol cançó antibèl·lica dels Beatles, de debò, és que no exagero. La cançó del soldadet em sembla molt més real, molt més tangible. Et narra l'arribada d'un soldadet, no?, d'un jove soldat al front, com està al vaixell esperant, i de cop el vaixell s'obre i ella ha de sortir, ha de lluitar. Gairebé no dura res perquè entre bombes, soroll, etc. toca el front i sent sang, no?, i es para, i en aquell moment, i així acaba la cançó i em sembla un final extraordinari, doncs es planteja moltes coses, es planteja el retrobament amb la mare, com la vol tractar millor a partir d'ara, no?, si se'n surt d'aquesta, i també anar a la seva enamorada i tenir un fill amb ella, no?, i aquell final de per només veure-la intuir que me l'estimo més del que m'estimo a mi. És una cançó extraordinària, amb una sensibilitat molt ben trobada. En realitat va a coses molt concretes. Va parlar de la sensació de voler-se escapar i no pot. No va, fins al final no va a grans reflexions, sinó que va narrant aquesta arribada del soldadet, com desembarca, com l'obliguen a anar, com està entre crits, etc. No? Va a la situació específica, i no és fins al final, quan s'atura perquè està ferit, que reflexiona, no?, i treu la gran reflexió d'aquesta cançó.
I en aquest sentit, un llibre molt breu i que també va a coses molt concretes. Vaig veure un llibre molt antibèl·lic i que a través de coses específiques et llança un missatge universal, és 14, de Jan Echenos. És un llibre que no arriba a 100 pàgines. En català està editat per Raig Verd. Us deixaré la coberta en català per aquí. I la premissa d'aquest llibre és molt senzilla. Narra la història de 4 joves amics francesos al llarg de la Primera Guerra Mundial. Els coneixes quan estan al poble, tan tranquils, vivint la seva vida, com són reclutats, com van a la guerra, com viuen els horrors de la guerra, com viuen els anys posteriors a la guerra, però, a més, amb una ploma molt minimalista. No diria freda, però que no cau en lo melodramàtic, amb una ironia i una sensibilitat molt ben trobades. És un llibre extraordinari, un dels millors llibres sobre la Primera Guerra Mundial que he llegit, i ja us dic, en menys de 100 pàgines. Et permet traslladar-te la sensació de passar per tot aquest horror bèl·lic, i tant en el to, com en l'estil empleat, com en la sensibilitat. Em recordava moltíssim a la cançó del Soldadet. Érem tu i jo amb el món a part, i ara és el món que ens salvarà. Entre les runes d'aquest salt, que érem tu i jo i ja no ho som tant. El Gran Salt. El Gran Salt també és una altra de les meves cançons preferides dels Manel. És una cançó molt ambigua, molt metafòrica, plena de símbols. És una de les cançons més lliurement interpretable dels Manel, però la meva interpretació és claríssima. I és que aquí, en aquesta cançó, els Manel ens estan parlant d'un polvo, però d'un polvo dels bons. Fixeu-vos-hi, ens estan parlant de com una parella té sexe, ens estan traslladant el sexe. I el gran salt és el gran orgasme. Jo ho veig claríssim, i no hi haurà qui em canviï d'opinió. He tingut debats molt llargs i molt apassionats amb amics sobre aquesta cançó i ningú em canviarà d'opinió. Aquí, els Manel ens parlen de sexe, pur i dur. Com 2 persones es tanquen a una habitació, ignorant els testimonis oculars, foten el polvo de les seves vides, s'obliden de tot, s'obliden dels problemes, s'obliden de la realitat, es converteixen en un, s'uneixen i després del gran salt, després del gran orgasme, tornen a aterrar, no, a la realitat. Em sembla una cançó, en aquest sentit, absolutament brutal. I la meva proposta per a aquesta cançó és 50 sombres de Grey. No. És Joc i distracció de James Salter, publicat per l'altre editorial. Aquest llibre, a través de la perspectiva d'un tercer, no, una mica agafant l'esquema narratiu del Gran Gatsby, de tercer, d'amic, que narra una relació aliena entre un jove universitari americà i una jove francesa de províncies que s'atrauen i no pensen en res més que estimar-se, no pensen ni en el seu futur, ni en el seu compromís, ni res, no? És d'aquestes parelles que es troben i estan tot el dia fent l'amor, no surten de l'habitació, s'estan estimant fins a l'esgotament. Em sembla un relat molt sensible, molt eròtic també, on ens parla molt d'una relació plena de passió, plena de sexe, plena d'atracció. Però què passa quan no hi ha res més que això? Quan no hi ha un projecte comú, només hi ha aquesta atracció sexual. Un llibre també molt sensible i que crec que ens parla exactament del mateix que els Manel ens parlen al Gran Salt, d'una parella que s'oblida de tot, s'oblida de la realitat, estimant-se i follant tot el sant dia, s'obliden de la realitat que els envolta i de les incompatibilitats sentimentals i vitals més enllà del sexe. S'encallava entre les branques i no tornava mai. La cançó Boomerang, una de les més mítiques dels Manel, és extraordinària i crec que al final el que ens venen a parlar els Manel en aquesta cançó és dels reptes de la infantesa, no? Narra la història de com el tiet viatger, el tiet que viu en llocs exòtics, en una reunió familiar,
porta un boomerang, no? I el regala als infants i com tots l'intenten fer anar però mai torna, no? Sempre el tiren i no aconsegueixen que torni i es van barallant entre els amics, no? No, deixa'm que ho sabré fer i no hi ha manera. El boomerang mai torna, no el saben utilitzar i sincerament és una frustració per la qual jo he passat. O sigui, el meu germà tenia un boomerang que no sé qui li va portar d'Austràlia i recordo estar-lo utilitzant. No hi havia manera, el boomerang no tornava i en aquest sentit jo em sentia hiperidentificat amb aquesta cançó dels Manel. Però al final et ve traslladar això, no? Una anècdota de la infantesa, i a més una anècdota de la infantesa que gairebé crea un trauma, no? Perquè al final diu, jo si tinc una cosa clara és que mai regalaré un boomerang a ningú, no? Mostra molt aquest ambient entre nens, no? Com tots competeixen, també per guanyar-se l'admiració de la nena, aquestes dinàmiques dintre un grup infantil que a mi em va recordar moltíssim a Combray de Marcel Proust, el primer volum de la recerca del temps perdut. És el volum on apareix la famosa Magdalena de Proust, que ens narra la seva infantesa. De fet, Marcel Proust comença aquest relat amb el petó de bona nit que li feia la seva mare abans d'anar a dormir. I a través d'aquest petó de bona nit és capaç de crear, d'obrir tot un univers de records que aconsegueix ficar-nos en la pell d'aquest nen petit que espera ansiosament el petó de bona nit de la seva mare i que per ell és molt important aquest petó i és transcendental i sempre l'espera i quan no el té doncs es queda frustrat. Però aquest només és el punt de partida. A partir d'aquí Marcel Proust va navegant un mar de records infantils que ens trasllada al seu Combray de la infantesa, als grans reptes i les grans obsessions, no? I les olors i les sensacions de la infantesa. Per mi, Boomerang és Combray de Marcel Proust. Que la vida que ens hem perdut simplement no existeix. La bola de cristall. Aquesta he de reconèixer que quan van treure el disc els Manel no era les meves cançons preferides, però és d'aquestes cançons que han anat creixent a mesura que les he anat escoltant i que les he anat entenent, no? I que m'he anat sentint més i més identificat amb els temes que tracta. I ara, no sé si és una de les meves cançons preferides, però sens dubte per mi és una cançó imprescindible dels Manel. I tracta a través de l'excusa de la bola de cristall, no? Una paella mira dintre la bola de cristall com hauria estat la seva vida si haguessin pres altres decisions, si haguessin fet això, si haguessin fet allò, si tot hagués anat segons els seus plans, no? Quina vida més tendra i més alegre i més feliç tindrien. I finalment arriben a la conclusió que la bola de cristall, la vida que els mostra la bola de cristall, que no deixa de ser la seva pròpia imaginació, no és més que una mentida, que una manipulació, que no existeix, no? Perquè la vida només és una i es compon de les decisions que hem pres. Què hauria passat si haguéssim pres altres decisions? No existeix, ni ha existit mai, ni haurà pogut existir mai perquè simplement no ha passat. I en aquest sentit, una lectura que també em va traslladar, no? Les decisions que prenem a la vida, si tenim un destí ja escrit, som amos del nostre destí, si existeixen vides alternatives més enllà de les nostres decisions, és L'hora de l'estrella de Clarice Lispector, àlies el llibre que me l'ha liat parda i ha fet que caigués tot el piló de llibres pel terra. Sí. Però és un gran llibre. És l'últim llibre que va escriure l'escriptora d'origen ucraïnès però brasilenya, Clarice Lispector, i és un experiment literari. En general és un experiment literari, us deixaré també la ressenya per aquí, perquè és un llibre molt complex que mereix el seu temps per ser explicat, tot i ser tan breu. És un experiment literari en el que el narrador es proposa acostar-se a un personatge anodí, com és Macabea, que és la protagonista d'aquesta història. No destaca per res en concret, ni té una bellesa especial, ni té cap talent, és mecanògrafa, li agrada Coca-Cola, o sigui, no té res. El narrador no ens permet agafar-nos a res per acostar-nos o per sentir un carinyo especial cap a aquesta protagonista, perquè és una protagonista anodina, normal, ni lletja ni guapa, sense grans passions, sense grans dilemes, que viu la seva vida a Rio de Janeiro, es deixa portar, passiva, no té cap talent, de veritat que no té res, però el narrador constantment ens acosta a ella, no? I es fa preguntes, i com serà, i ara cap on tirarà, cap a la dreta o cap a l'esquerra, i ara quines decisions prendrà. Hi ha moments que et deixa creure que és el narrador el que decideix el seu destí,
de la seva protagonista, no? I de tant en tant treu pit, no? I diu, aquí qui mana sóc jo, i jo puc fer amb aquesta protagonista el que vulgui, no? I si jo ara vull que es mori, doncs es morirà, i si jo ara vull que s'enamori, s'enamorarà, no? Perquè jo sóc el narrador, jo l'he creat, és un producte fet per mi, no? Aquesta narradora, jo sóc aquí el déu omnipotent que ho decideix tot. Hi ha altres moments en els quals et deixa entreveure que no, que tot i que ell ha creat aquesta protagonista, la protagonista és autònoma, decideix els seus passos i ell no fa res més que fer-nos de comunicador, de narrador, del que aquesta protagonista que té vida pròpia decideix per ella mateixa, no? Em sembla que toca moltíssim els temes de la bola de cristall dels Manel. A trobar un raconet adequat per fer-me petit, del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit, sota els tamborets. Bé, Aniversari va ser el primer single d'aquest disc. Té un videoclip que és una passada, sincerament, em sembla una gran cançó, en el qual no té, per mi, cap simbolisme ni cap doble sentit, directament narra l'aventura, no, d'un home que està present en l'aniversari de la noia que estima, però passa desapercebut, no forma part directament de la seva vida i desitjaria fer-se petit per anar avançant, ficar-se dintre del seu cap, no? I a dintre del seu cap, entremig de totes les fantasies, els seus desitjos, els seus somnis, les seves preocupacions, etc., doncs passar l'aniversari amb ella, no? Em sembla una cançó molt bonica, plena de fantasia, no? Plena d'imaginació, i ja directament, i encara que sigui per la cosa aquesta de fer-se petit, a mi això em trasllada a Alicia al País de les Meravelles de Lewis Carroll, un clàssic de literatura. Crec que no fa falta que expliqui de què va, però per si de cas, doncs narra les aventures d'Alicia, que un dia està al parc, no sé si era Hyde Park, però un parc de Londres, tan tranquil·la, i de cop veu un conill, no?, amb un rellotge que arriba a un lloc i es posa a seguir-lo i cau per un cau, sí, no? Cau per un cau, i entra en el món subterrani del País de les Meravelles, on prenent-se un líquid es pot fer gran i una galeta es fa petita, entra en un món de bogeria, no? Però que tot té un sentit ocult. Hi ha tot en aquell món, no? I em sembla un món tan ple d'imaginació i de metàfores com pot ser a la cançó d'aniversari dels Manel. Sempre arriba el moment quan s'obre com una flor groga el penediment. Flor groga, al final, és un consell, no? Un consell d'amistat, al qual un amic li diu a un altre que cuidado, perquè sí que és un amic que vol deixar-ho tot i anar-se'n a viure aventures, no? I passar-s'ho bé i cremar la vida. L'amic aquest li alerta que escolta, que tu pots passar molt bé, etc., però el penediment és com una flor groga, no?, que s'obrirà i en el seu moment doncs, potser penedeixes d'haver-te oblidat, no?, les coses importants de la vida pel fet de voler viure tantes aventures i viatjar món, etc., no? I en tot cas li diu que si arriba aquest moment doncs el trobarà ja per ajudar-lo a solucionar els problemes que tingui, no? Al final és l'alerta de la persona imprudent, no?, que se'n va a viure aventures i li és igual tot i se'n pot tornar penedit, ple de problemes, no?, pel fet d'haver pensat en una vida romàntica així sense lligams i haver fallat i sobretot haver oblidat d'on ve, no?, i de qui són els seus. Aquesta també és una cançó que m'ha costat moltíssim trobar un llibre, he estat dubtant entre molts, però finalment m'he decidit per un clàssic de literatura com és Grans Esperances de Charles Dickens, perquè crec que el tema de Grans Esperances és exactament el mateix que aquest. El seu protagonista és en Pip, que per coses de la vida, no?, prové d'una família molt humil, és orfe, es cria amb la seva germana i el marit de la seva germana, que és un bon home, i misteriosament se li atorga una sèrie d'oportunitats per anar a Londres i convertir-se en un cavaller, no? I quan va a Londres s'oblida de qui és. Entra una mica en la dinàmica de diners, de cavallers, de demostrar qui té més, i s'arriba a avergonyir dels seus orígens, de qui són els seus, dels que li van donar l'oportunitat per arribar on és, no? És la història d'una persona que es flipa. En general,
que es flipa, no? I que s'oblida d'on ve. I sempre és important recordar-se'n dels teus, de qui són els teus, de qui tindràs sempre al teu costat, també quan vagin mal dades, i amb qui pots comptar, i d'on vens, i qui ets, per moltes disfresses que et fiquis, i per molt que t'adulin, etc. No? És aquesta història, i crec que al final de Grans Esperances és la promesa que li fa i canta la flor groga al seu amic. Però quan seré vell seguiré cantant-te cançons igual. Criticarem les noves modes de pentinats és una de les cançons més extraordinàries dels Manel. És que, de debò, aquest disc és una meravella. És una reflexió que fa una persona, no? Segurament contemplant la seva parella i pensant que potser en el futur seguiran vides separades, però a partir de l'amor que ell actualment sent per la seva parella, pensen quan siguin grans els dos, que potser tenen vides molt separades en les seves respectives parelles, estaran rodejats de nets que no seran comuns, fins i tot en països diferents, no? Tindran vides que no tindran res a veure, però de tant en tant pensant en l'altre i se'ls escaparà un somriure per aquest amor que ara comparteixen. És un cant preciós del possible destí de dues persones que finalment l'únic que segurament tindran en comú és que criticaran les noves modes de pentinats, com fan tots els vells, però per molt separats que tinguin i per poc que tinguin a veure en la seva bellesa, l'altre sempre estarà com un referent de bons sentiments, tot el que li va portar durant la seva relació plegats, no? És una cançó preciosa i que tinc claríssim quin llibre és el que li toca, que és Adiós Senyor Chips de James Hilton, publicat per un servidor. En primer lloc, més enllà del tema de la docència, no? que sí que és cert que el senyor Chips és un professor i es tracta molt en aquest breu relat la docència i la passió per l'ensenyament, està, el to entranyable, que comparteix completament amb la cançó dels Manel, i dos, la reflexió vital al final, Adiós Senyor Chips, no? Són les reflexions d'un home gran abans de morir i com va revisitant els moments estel·lars de la seva vida, i un d'aquests moments estel·lars, sens dubte, és com s'enamora de la dona amb qui es casa i lo molt que li va aportar aquesta dona. Sí que el senyor Chips es queda vidu, però el tema és que les lliçons que li dona la seva dona el converteix en un millor professor, i la seva dona sempre és un referent en tota l'etapa de vida que recorre sense ella. És un referent de com fer bé les coses, sempre la té en compte, de què hauria fet ell aquí, què m'hauria aconsellat fer en aquesta situació, què m'hauria dit que fes amb aquest alumne que s'ha portat malament, no? Sempre és una relació preciosa, entranyable, que perdura molt més enllà de la vida d'aquesta dona, que tant marca a la vida del senyor Chips. És un llibre que us emocionarà, que us trencarà, exactament igual que criticarem les noves modes de pentinats. És que em sembla un llibre fet per aquesta cançó i una cançó feta per aquest llibre. I a més, gent, que si el compreu ara, sigui en llibreries o a la pàgina web de l'editorial que us deixo a la caixa de descripció, us vindrà amb una bossa de tela tan preciosa com aquesta, amb les ulleres del senyor Chips, amb el títol i amb un fragment, que és el fragment de la contra. Sus días estaban tan llenos de sueños como sus noches. Han quedat precioses aquestes bosses, són perfectes per portar llibres i les estic regalant. És que simplement, si us crida l'atenció Adiós Senyor Chips, us el compreu i us ve amb la seva bossa perquè el podeu portar tot arreu. És que és genial. I hi ha una bossa per cada disseny de l'editorial. El Palacio de Hielo, Hielo d'Anna Kavan, Canción del Ocaso de Luis Krasicki. Aquest llibre és absolutament impressionant. Oportunitat única. Us deixo la web de l'editorial aquí baix perquè jo estic enamorat d'aquestes bosses de tela, de debò. Que sembla tan clar que ens equivoquem com que ho anem a fer. Que sembla tan clar que ens equivoquem com que ho anem a fer. En Miquel i l'Olga tornen. També em sembla evident del que parla, també m'encanta, no? Perquè tots hem tingut aquests amics que estan sortint amb una persona i la cosa va malament, no s'entenen, es separen, però és que es tornen a juntar. I va malament, però és que no pot viure sense l'altra persona, però tampoc amb l'altra persona. És com una relació no amor-odi, però sí
amor i desamor constant i que moltes vegades tornen sabent que serà un error, però és que ho tornen a intentar perquè no poden viure sense l'altre, no? I aquesta cançó a mi em va recordar a Primavera, estiu, etc., la primera novel·la de Marta Rojals, que narra el retorn de l'Èlia, no?, al seu poble, després de viure a Barcelona i tornar una mica fracassat tant professionalment com perquè el seu nòvio l'ha deixat, en un context de crisi econòmica, es retroba amb la seva família a l'escenari de la seva infantesa. També és una persona, l'Èlia, que en un moment donat ha pogut oblidar d'on ve. A Barcelona, amb l'estrès de la feina, amb els problemes amb la seva relació, amb la seva parella, s'ha pogut oblidar de les seves arrels, i és com aquest retrobament amb les arrels, no? Com en el poble reconnecta amb una realitat que havia deixat enrere i que havia cregut superada, i això és el que ens interessa per aquesta cançó, es retroba amb el que havia estat el seu nòvio de joventut, no? Amb el seu primer nòvio es retroba i com tornen a sorgir els sentiments. També per aquesta cançó havia pensat en els dics d'Irene Solà, però crec que el tornar amb la teva primera parella, no?, i aquest retrobament amb la teva exparella té molt més pes a Primavera, estiu, etc. I a més és un llibre extraordinari. A mi Marta Rojals, per mi és aposta segura, és una de les millors autores que tenim en la literatura catalana actual. Deixa-la, Toni, deixa-la. I finalment arribem a l'última cançó d'aquest disc, Deixa-la, Toni, deixa-la, que a ritme d'havanera i assumint la veu d'uns amics, no?, que animen a un mariner a desfer-se de tots els seus lligams emocionals, a deixar casa seva, no? I tornar a la mar que la crida, a viure aventures, a viatjar pel món, a deixar aquesta parella que no li està fent cap favor perquè l'està atrapant, l'està anclant, no?, a terra. És un cant d'uns amics que animen aquesta persona, el Toni, a deixar la seva parella i alliberar-se, i tornar a ser ell. I aquesta cançó, que a mi m'agrada moltíssim, em recorda el primer llibre que vaig publicar a Trotalibros Editorial, que és La Guàrdia, de Nikos Kavadias. A mi, si em parleu de mariners solitaris, sense lligams, que volen anar pel mar, sense cap tipus de vincle emocional, ni d'un lloc que puguin anomenar casa, ni a ninguna persona que pugui anomenar família, que només vagin de porta en porta, en el cas de La Guàrdia, de prostituta en prostituta, homes desarrelats, solitaris, amargats, despreciats per la societat, apàtrides. De la mar, La Guàrdia, de Nikos Kavadias. És l'única novel·la que va escriure Nikos Kavadias, mariner grec, que no va tenir res semblant a casa o família, que va viure tota la vida embarcat en bucs mercants, recorrien la costa asiàtica, les costes europees. És un llibre cru, és un llibre sòrdid, és un llibre dur, però ple de poesia, i que et deixa entreveure la tendresa d'aquests mariners tan despietats i d'aquests mariners solitaris, amargats. És un llibre que quan vaig llegir per primera vegada vaig dir, ja està, ja tinc el primer llibre del meu projecte editorial, i recordar-vos que si us el compreu ara, us ve amb una bossa, amb l'element, ara no la tinc aquí, us ficaré aquí un muntatge, però us ve amb una bossa, amb La Guàrdia, amb un fragment preciós del llibre que parla dels vaixells i dels mariners, però sens dubte, Deixa-la, Toni, deixa-la, em recorda i em porta a La Guàrdia de Nikos Kavadias, que no podia ser cap altre llibre. I això és tot, això és 10 milles per veure una bona armadura en llibres. Espero que us hagin agradat. Si vosaltres teniu les vostres propostes literàries per alguna de les cançons, sisplau, deixeu-me-les en els comentaris perquè m'encantarà llegir-les si no m'has llegit, perquè totes les cançons d'aquest disc m'encanten i m'encanten els temes que toquen i m'encantarà qualsevol llibre que tracti els temes que toquen. Però crec que he sabut trobar llibres que s'acosten moltíssim, no?, als temes, a les ambientacions de cada una de les cançons, així que repte superat, segon disc fet, i el següent repte és el tercer disc dels Manel, Atletes Baixin de l'Escenari, que també és un disc fenomenal. Doneu-li el like si us ha agradat aquest vídeo. Sobretot, no us oblideu de subscriure-us al canal per no perdre-us cap vídeo. I ja està, ja està. Escolteu els Manel i llegiu molt.